Em dic Maria Antònia Puig i us llegiré el Salm 86, pregària de David. Inclina la teva orella, Javé, respon-me, perquè sóc pobre i desvalgut. Preserva la meva ànima, perquè jo sóc un fidel teu. Déu meu, salva el teu servent que confia en tu. Sigues misericordiós amb mi, Senyor, perquè a tu crido tot el dia. Fes alegrar l'ànima del teu servent, perquè a tu, Senyor, elevo la meva ànima. Perquè tu, Senyor, ets bo i disposat a perdonar, i tens molta misericòrdia per a tots els qui t'invoquen. Escolta, Javé, la meva pregària. Estigues atent a la veu de les meves súpliques. En el dia de la meva aflicció et cridaré, perquè tu em respondràs. No hi ha ningú com tu entre els déus, Senyor, i no hi ha obres com les teves. Totes les nacions que tu has fet vindran i adoraran davant teu, Senyor, i glorificaran el teu nom. Perquè tu ets gran i fas prodigis. Tu ets l'únic Déu. Ensenya'm el teu camí, Javé, caminaré en la teva veritat. Uneix el meu cor per tenir temor del teu nom. Et donaré gràcies, Senyor, Déu meu, amb tot el meu cor, i glorificaré el teu nom per sempre, perquè la teva misericòrdia envers mi és gran. Tu has deslliurat la meva ànima de l'infern més profund. Oh Déu, uns arrogants s'han aixecat contra mi i una colla de despietats han cercat la meva ànima i no t'han posat a tu davant d'ells. Però tu, Senyor, ets un Déu compassiu i misericordiós, lent per a la ira i ple de misericòrdia i veritat. Gira't vers mi i tingues misericòrdia de mi. Dóna la força al teu servent i salva el fill de la teva serventa. Mostra'm un senyal per al bé, que els que m'odien ho vegin i siguin avergonyits, perquè tu, Javé, m'has ajudat i m'has confortat.